No hi ha que arrastrar, saps, Sofia? És que si arrastres i deixes... T'ha posat un montó, I ara el que anem a fer és intentar tocar la màquina. Això, n'hi ha unes que tenen un plat ahí redó, que és més xulo. Veus? Veus, on has arrastrat no s'entinta. Ho veus? Sí, ja m'he donat compte. Està ben... Demà ja no ho faré. Sofí, en la de voltes que has vingut ací... Però intentar, que ho vaig fer l'altre dia per primera volta, Sí. Sempre estava intentant a la màquina.